Avui comencem el programa amb Nacho Robledo, un gran showman de la publicitat que era capaç de vendre qualsevol cosa per la tele, fins i tot era capaç de fer parlar les càmeres. ¿Qué me dices tú que tú, al estar de este lado de la cámara, qué puedes aportar a Doña María que está en este momento con los huevos ahí batiendo en la mano? ¿Qué le dirías? Que no deje los huevos, pero que tampoco deje de vernos. ¿No? Este es el programa más total de la televisión. Y otra cosa importante, un saludo a tu papá también, ¿no? ¿Cómo, no? Eso no podíamos dejarlo de olvidar, ¿no? Y a mi mamá. Y a tu mamá. Porque recuerda que también, que en este programa usted, marcando el 788-7362... Ara no tenim temps de trucades. Que gusta la mamá, la madrina... Comencem! A Terrassa, la nostra estrella musical era en Glenn Roy. Va triomfar les carpetes de moltes noies amb el Chao Chao Gigolo. Era el seu hit. Anda que no lligava el tio. Un grup com Spandau Ballet. Hi ha gent que diu, ostres, però que això han sabut fer molt bé, no és això. Ha sabut guardar una imatge, han anat tirant cap a dalt amb una sèrie de cançons. L'Ajuntament de Terrassa ha sigut avui al migdia el marc on s'ha fet l'acte de signatura de la donació de les famílies Badia Tovella i Caminal Badia de l'edifici de la Torre del Palau a la ciutat de Terrassa. La Torre del Palau és un dels monuments més representatius i emblemàtics de la ciutat i aviat serà accessible gràcies a un projecte que s'ha començat a fer fa uns mesos i que preveu fer nous edificis a l'entorn de la torre i una gran plaça que enllaçarà el carrer Gavatxons amb el carrer Cremat. La nova plaça semicircular tindrà una extensió de prop de 1.000 metres quadrats, igual que la plaça Vella. El projecte, elaborat per l'arquitecte Enric Garcés, té un pressupost de 88 milions de pessetes. La Torre del Palau es va construir al segle XI i és l'únic element conservat al seu lloc de l'antic Castell Palau de Terrassa, que es va acabar d'enderrocar l'any 1891. Rei Galileu s'han concentrat avui davant la seva fàbrica i han impedit des de les 9 fins a les 11 del matí el pas dels vehicles. L'acció dels treballadors ha fet que s'hi hagin presentat dotacions de la policia municipal que només han controlat el trànsit tallat. Mentrestant, els treballadors han cridat consignes per demanar que no es tanqui la seva empresa i també han demanat la presència de l'alcalde Manuel Royes, ja que, segons els treballadors, no pren prou d'atenció al problema de la crisi del tèxtil. L'empresa Safi les va declarar fa uns mesos en suspensió de pagament i des de llavors s'ha mantingut un seguit de reunions entre direcció i comitè d'empresa per saber en quines condicions queden els treballadors. Ara fa dos mesos que la plantilla de 120 treballadors no cobra, segons que ha explicat la secretària del comitè d'empresa, Rosa Castillo. Llevamos 8 semanas sin cobrar y no, aquí no aparece nadie por la empresa ni sabemos nada. Que no hay derecho lo que han hecho, vender la empresa y dejar a los trabajadores aquí desmantelados y no darnos ni un duro. Hola, sóc Mercè Garric. Vam començar aquí al Bròquil. Érem jovenets, eh? Molt, sí, molt jovenets. 88, 89. 88, 89. Jo diria que 89. Jo sóc el Jaume Roset. En aquell moment no estàvem casats, o sigui... No. Després d'aquesta llarga trajectòria a la tele, ara em dedico a ser mestre de música. I jo faig de metge. Hola, bon dia, nois i noies. Ja tornem a ser aquí. Sí, ja tornem a ser aquí en un nou Bròquil, com cada dissabte. I com podeu veure, és tot nou. Tot nou. Doncs decorats, vestuaris, el terra, que no es veu encara, però ja ho veureu. Però no tot és nou, no. Si us heu fixat, el nom del Bròquil encara és el mateix. Vam començar el Bròquil estant en grups d'animació. En aquell moment estàvem en el Tren d'Olot i després en l'Aldarull. I llavors vam intentar mirar aviam si podíem fer alguna cosa per la tele, en el canal de TVT, i aviam què, doncs què podríem fer. TVT, que és així com la coneixem nosaltres, encara ara, en aquell moment estava creixent, era un projecte molt altruista i vam pensar que nosaltres hi podíem participar d'alguna manera. I vam presentar el projecte de fer un programa infantil que fos molt participatiu i, sorprenentment, va colar el gol i ho van comprar. Nens i nenes,
Nois i noies. Això és el bròquil. El bròquil? El bròquil. I ens vam inventar el nom, ens vam inventar la careta, vam buscar gent... La música... Tot el tema de... De caràtula i tot això dels dibuixos, no? Doncs vam enganyar amb un amic nostre, que era l'Àxel Oliveres. La música ens la va fer a l'Enric Carreras, que hem sabut ara que... Que si no, no l'haguessin dit, que era la seva primera sintonia de programa que feia, es va estrenar... Ja ho vam notar una mica, eh? Que... Va quedar força bé. Va quedar força bé. Mira, us hem portat aquí uns exemples de lo que ens va fer l'Àxel. Ell ens va fer tots els dibuixos manuals, aquí us ensenyem només uns pocs, però n'hi ha molts. I havíem de muntar-ho com si muntéssim uns dibuixos animats, imatge a imatge, anar movent els personatges, canviant de dibuix... A més, que això llavors lligues també amb la música. El Cesc Morera, que cal dir-ho que va ser el nostre pare televisiu, el que ens va ensenyar com funcionava tot, ens explicava el Cesc, que vam passar tota una nit muntant aquesta caràtula per poder-la tenir. Sí, sí, i ho vam fer-ho de... Bueno, s'ho va inventar això ell, amb un disc d'aquests de tocadisc d'abans, no? Doncs posar-ho a sobre i que anés girant, no? Per poder fer efectes, esclar, que ara els faríem digitalment. Ens feia il·lusió poder acabar el programa amb la frase nostrada, s'ha acabat el bròquil. I quina millor manera de poder acabar amb propietat un programa dins s'ha acabat el bròquil que el programa es digués el bròquil. I així va ser. Quan la cançó diu pica, repica, no freguem i piquem de mans, sí? Ho provem? Vinga. Frega't les mans, frega't les mans, pica, repica, pica, repica. Ah, doncs en el programa del bròquil, doncs, no?, volien que hi participés molts nens i això vam pensar que la idea més important seria que poguessin venir les escoles o fins i tot els esplais, no? De fet, això era una mica com una mica de... de trampa, com que nosaltres érem conscients que érem dolents i que no sostindríem un programa nosaltres sols, vam dir, escolta, que vingui algú a fer número i hem girat aquesta manera. I ens ajuda, no? I va funcionar bé, va funcionar bé. I llavors en el plató venien això, esplais, portàvem també gent, no?, animadors, doncs que poguessin animar dins el programa, i va funcionar. Rodàvem coses a fora, anàvem als esplais, per exemple, hi havia durant un temps hi va haver jocs tradicionals que ens explicaven els mateixos nanos. De fet, aquest era un dels objectius del programa, era que fos molt participatiu, com a programa, com a tal, però sobretot també amb la intenció que... D'obrir-ho a Terrassa, no?, d'obrir-ho a la ciutat i que... Que la gent s'hi veiés a dintre i que, per tant, tingués ganes de sintonitzar el canal aquest, que era difícil de trobar, i que fos també una excusa perquè nous espectadors entressin a la televisió. Punts igual al número de pales que haurà calculat que hi ha entre la distància des del lloc de llançar fins al lloc on ha batejat. Llavors sí, hi havia parts enllaunades, però era rigorós directe amb el que implica això. Jo me'n recordo jugant amb els cromes, era una història, i veure tu mateix i ser capaç de moure't allà... Sí, era divertit, perquè això, et quedaves com tallat i dius no, que has de mirar cap a aquesta banda, que si no, no et veus. O et quedaves tallada, no? I quin bronzo que farem, nois, eh? No, no tregui les sabates, home, que farà una puta això ara. Que no només eren nosaltres dos, que participàvem en el bròquil, sinó que també hi havia el Joan, no sé, i el Ritchie. El meu germà lleig. I llavors també el Ritchie. Quan el Joan se'n va cansar, va dir, en tinc prou, i vas dir, s'ha acabat el bròquil. S'ha acabat. Llavors li vam demanar al Ritchie que, com que era un bon animador, vam dir, va, aquest ens salvarà, substituirà bé el Joan. Ramon. El Ramon. Ramon, què més? Martínez. Ramon Martínez, dos goita, fixa-t'hi bé, que tindràs el número 1. Goita, fixa't bé, que t'apunto aquí. El concurs més... que ens portava més feina i que també tenia més repercussió era el que hi venia a participar dues escoles. Una escola concursava contra una altra escola. I aquí hi havia proves de tot tipus, des de proves d'habilitat, no? El d'encertar pilotes amb un contenidor d'Ecoequip, el nostre patrocinador. Una cosa. Una escombra. Una? Escombra. No, no és una escombra, no és una escombra. I llavors? Llavors,
Es queda molt parat, el senyor. I sí. Se'n va corrents, rient. Més que molt parat, es queda parat del tot, eh? Sí, perquè si continua caminant es fumarà de lloros amb aquest barret tan gros. Escolta'm, Anna. Sí? Ho has ensapegat, eh? I com que ho has ensapegat, et toca un premi. I com et pots imaginar, ja saps el que t'ha tocat avui. Saps què t'ha tocat? No. Una magnífica escombra. No, home, no, Jaume, no. Jaume, que no. Jo no sé si va ser el primer programa de TVT que va tenir merchandising. Fem una propaganda, el merchandising de... Mira. Que ara guardem. Llavors, o feien les camisetes molt grosses, o jo estava molt gruixut, eh? Doncs mira, regalàvem llavors, productes. Els productes que a part de la motxilla hi havia... Recordo una calculadora, algun rellotge, tot amb el logo de... Amb el logo de TVT. Les motxilles. El Bròquil és un espai patrocinat per Equequip. Jo segur que aquesta vegada concurso al Bròquil. Ah, sí? Segur. Per què? Perquè, mira, enviaré totes aquestes postals, totes les enviaré al Bròquil. I em vas amb tantes postals. Si amb una, n'hi ha prou. Amb una n'hi ha prou? Amb una n'hi ha prou. No, però si n'envio 7 o 8 segur que... No, perquè les altres que s'obren, sí. Les llencen. Les llencen, o sigui, només en guarden una? En guarden una, només, sí. Mm. Com podia ser que hi havia nanos que ens deien em passo intentant trucar 3 milions de vegades i hi havia nanos que en el mateix programa eren capaços d'entrar dues vegades per antena. I llavors, com que sabien que això no ens agradava, canviaven una mica la veu i tal, però tu els pillaves, sí, els pillàvem, escolta, ja, amb tu no ets el germà gran del que ha trucat abans? Va. Natació. Natació, un altre cop. Doble natació, no. Scrunch. Ho sentim, Marta. Fins un altre dia. Adéu, Adéu. Aquesta oportunitat d'estar en una tele que creix, que tothom hi posa ganes, això segur que no existeix ara, no vol dir que ara no ho feu fantàsticament. Suposo que deu costar més, no?, de poder que us vingui algú de dir, demanar... Podem fer un programa infantil, no? I nosaltres no estaríem al nivell que estan ells, això està clar. No, segur que no. S'ha acabat el bròquil. Un, dos, tres. S'ha acabat el bròquil. Adéu-siau. Xavi, una pena, la teva primera final. Com valores això, què dius? En Xavi Coral ha tocat totes les tecles possibles. Fins i tot ha fet de periodista esportiu. La meva primera final de Copa d'Europa i veig que és molt difícil. Jo veia com a aficionat que anava cada Copa d'Europa a veure l'Atlètic i veia que jugava la final contra aquest equip i sempre la perdien, doncs he vist clarament que som molt bons i que un dia o altre els guanyarem. No, jo crec que no. Però bueno, no sé, és que tampoc no és que hi pugui veure gaire la tele com per donar-me'n, però quan es revises i això, avui dia veig tant home com dona, com blanc com negre, vull dir, tant és. Hombre, des del punt de vista de la dona suposo que sí. Des del punt de vista de la dona, i sí. Els homes, i... creu vostè que són sexistes? Molt. Sí, absolutament. Per què? Sí, bueno, perquè penso que no s'ha de tractar les persones com si fossin una mercaderia o bestiar, no sé, és la meva opinió. No, per res. Per res, de cap manera, qui vulgui anar, qui valgui, qui no hi vagi. Però creu que són sexistes o...? No, en absolut, per res. Jo crec que la bellesa està bé de que surti a fora i de que tothom la pugui contemplar, per això mateix és bellesa. Pues si una senyorita se cree que está en condiciones de concursar, pues va y punto, nadie la obliga. Discriminatorio es cuando una persona obliga a otra, pero si aquí nadie se... O sea, yo me imagino que nadie discrimina a nadie en el momento que uno libremente va a hacer una cosa determinada. ¿Creus que són sexistes? Una mica sí. Que estan amanyats? Sí, això sí, em sembla que sí, que estan arreglats, la cosa. Sí. Una mica sí. Home, jo penso que una mica sí. Per què? Perquè normalment són només per noies i haurien d'haver-hi per nois també, suposo, no? No sé, penso jo això. Discriminatoris? No haurien de ser i crec que no ho són.
O sigui, va tot més encarat a les dones que als homes. Bastant discriminatiu. I creus que estan amanyats? Estan? Amanyats. Potser sí. Les empreses més importants d'informàtica i electrònica s'instal·len al Vallès. Terrassa necessita i es mereix disposar de la tecnologia més moderna i fiable. Per això, Informàtica Industrial S.A. compta amb els mitjans i l'experiència necessaris per implantar el sistema informàtic que garanteixi una seguretat total d'ús i servei. Informàtica Industrial S.A., carrer Arquímedes 239, Terrassa. General Òptica, al febrer, dona suport a joves i estudiants. Aquest és l'actor Marc Martínez, quan encara tenia cabell. Sí, per vosaltres, muntura i vidres perfectament graduats, només per 5.900 pessetes. 5.900 per muntura i vidres? Uau, això està molt bé! General Òptica, amb el jovent. A Cremat 29, davant l'Ajuntament. Sí, sí, hola. Sí. Abans el presentador feia de tot, perdoneu, i si no us ho creieu, no. Mireu. Si vols seure, sisplau, us presento Roc Alavern, Cesc Òdena. Jo, amb el teu permís, vaig a fer una mica de tècnic de so i us posaré això, que ens entrarem més així. I ara ja pots parlar. Hola. Hola, bona nit. Funciona? Un, dos, tres, sí? Doncs vinga, fins la setmana vinent. Moltes felicitats, Canal Terrassa. Moltes felicitats a Canal Terrassa pels seus 30 anys de vida i esperem que siguin molts anys més i que puguem gaudir tots d'aquest mitjà local de comunicació que tenim. Felicitats. Por muchos años, que sigáis igual de ahora, de bien que ahora. Vale, vale, lo mismo digo. Felicitats, Canal Terrassa. Mira, de Manresa a Terrassa, felicitats. Por molts anys, Canal Terrassa. Felicidades, Canal Terrassa, i por muchos años más. Felicitats, Canal Terrassa. Per molts anys i que seguiu fent més televisió per Terrassa. Moltes felicitats, Canal Terrassa, que en siguin molts més. Per molts anys, Canal Terrassa, que sigueu així. Moltes felicitats, Terrassa! Happy days!